Durant les properes 4 setmanes, el bar La Resistència s'ha convertit en una sala d'exposicions. 15 artistes vinculats a la ciutat hi exposen les seves pintures. La Resistència és un local de la Torrassa que, a més de concerts en directe, sempre ha apostat per altres activitats culturals. Aquesta vegada ha estat el torn de la pintura, que ha arribat al local en forma d'exposició col·lectiva. Jo que sé, destacar una mica que el concepte aquest de portar l'art als bars, no? Pues que és una cosa que sempre a mi m'ha semblat molt bona idea, no? Perquè normalment el públic que ve als bars no sol anar als museus, encara que aquest, sí, a vegades sí, no? Però no? És com una trobada de dos mons, no? Que em sembla bastant interessant. Diferents materials, diferents colors i diferents estils. La necessitat de crear és l'únic que tenen en comú els quadres dels 15 autors que han participat en el projecte. El coordinador de l'exposició ha reunit artistes de la zona gràcies al boca a orella. Durant la inauguració, els participants van poder fer intercanvi d'impressions. Pues, aparte de l'exposició, para cada uno poner un cuadro, pues también sirve como un punto de encuentro para todos, para ir conociéndonos, conocer otros lugares también donde poder exponer. La meitat dels quadres són d'artistes del TPK i es podran veure a La Resistència durant un mes.